No, no l'agafeu, que és salada!
millorant amb el temps, anem millorant. Mireu, aquest quadern l'hem personalitzat, és a dir, tots els nens de l'escola Gafarró han participat i han escrit el que ells senten per vosaltres. Els mestres ho farem demà, perquè no hem tingut temps. Sí que m'agradaria que si alguna família vol fer una dedicatòria, podeu fer-la. I vosaltres, Janes, Marc i Caral, si voleu que alguna família els ensenyeu i us volen fer una dedicatòria, doncs la feu i així ja la tindreu. No em vull oblidar de donar les gràcies també a tots els mestres que treballen a Gafarró i als especialistes. És a dir, moltes gràcies Cristina per tota la feina. Sabeu que a l'escola tenim una web on està tot penjat i actualitzat, s'ha anat fent durant tot el curs i això la responsable és la Cristina. Per tant, tot el que vulgueu saber sobre l'escola ho teniu penjat en l'enllaç que ja us hem dit a l'agenda i que posant Zera, Lluçanès, Gafarró, podeu trobar-ho tot.